En un mercat tan competitiu com l'immobiliari, trobar compradors pot ser tot un desafiament. Amb Facilité a Casa, connectar amb els teus clients és més fàcil que mai. Facilité a Casa és el portal immobiliari del grup CaixaBank, creat exclusivament per a publicacions de professionals del sector. Una web que et permet millorar el procés de venda i pujar els teus pisos de forma totalment gratuïta. I connectar amb una àmplia xarxa de clients amb accés a opcions de finançament. I és que a Facilité a Casa tens molts avantatges que et faciliten el procés. Els teus immobles poden arribar a més de 18 milions de clients del grup CaixaBank gràcies al seu gran abast i l'impuls dels gestors a les nostres oficines. Amb una navegació intuïtiva i un cercador que et connecta amb compradors potencials. També et permet gestionar la teva cartera d'habitatges de forma àgil i limitada, proporcionant-te una integració senzilla amb la majoria de CRM del sector i l'opció de publicar manualment. I tot això de manera gratuïta. Accedeix, publica i gestiona els teus immobles sense cost. I no només això, Facilité a Casa pot derivar tots aquells particulars que vulguin vendre el seu pis als nostres APIs seleccionats. Per donar-t'hi d'alta, només has d'emplenar el formulari disponible a la web de Facilité a Casa. Per a més informació, entra a facilitéacasa.com/apis a l'apartat Uneix-t'hi com a immobiliària. Aquí també trobaràs tota la informació necessària sobre el procés d'afiliació i els pròxims passos. Facilité a Casa. Publica els teus immobles i rep leads.